el vídeo us hagi Hola a tots, jo soc en Rosancia i la Moscatell. Aprofitant que acaba de ser el Castawin, hem pensat portar alguns vídeos amb temàtica de por, de disfresses, de llegendes, la típica temàtica de Halloween. Doncs bé, en aquest vídeo us portem un llistat de capítols de la sèrie del Detectiu Conan que tenen aquesta ambientació i que, per tant, us recomanem molt que mireu durant aquests dies. Comencem amb la llista. El primer capítol del llistat és el cas del monstre de la mansió de l'aranya, que comprèn els capítols del 166 al 168 i on els nostres detectius passen una nit per tal de resoldre un cas. L'ambientació d'aquest cas és excel·lent per Halloween, ja que hi ocorren una sèrie d'assassinats on els cadàvers apareixen penjant de taranyines com si una aranya gegant els hagués mort. I bé, la casuja us pot dir que és horrible. Si no l'heu vist, és molt recomanable. El segon cas que us recomanem és un d'aquells que té una llegenda terrorífica, no? Que ja ho diu el títol. La llegenda terrorífica de la nit de la nevada, dels casos 261-262. La llegenda és que en Genbu mata tota la família d'en Hidemoto i en Hidemoto es venja, el mata tallant-li el cap i després ell es talla el coll. Diuen que el seu fantasma continua vagant i que si te'l trobes moriràs. Evidentment, en Conan i els altres es troben amb una família que, quan hi ha un assassinat, diuen que el culpable és en Hidemoto. El següent cas del llistat crec que no necessita presentació, el misteri dual de la nit de lluna plena, que correspon al capítol 345 de l'anime. Tot i ser un cas de l'organització, gran part del cas ocorre en un vaixell fantasma on es celebra una festa de Halloween plena de gent disfressada de monstres, com llop, vampir, mòmies i, clar, un assassinat per deixar una atmosfera insuperable. Quina criatura haurà arrasat la vida al capità del vaixell fantasma? Un cas ple de referències del món fantàstic i de por. Insuperable, us ho asseguro. Doncs seguint amb la temàtica de personatges de por. El següent és, del 830 al 832, una mansió envoltada de zombis. En aquest cas ja comença l'episodi que en Kogoro està mirant la pel·lícula de la Yoko Okino, una pel·lícula de por, i vol anar a veure on està ambientada. Això, bé, a l'arran li fa molta por. Una vegada allà, en Kogoro es posa malalt i de sobte mira per la finestra i veu com un munt de zombis van cap a ell. Bé, no sé si fa gaire por, precisament, però a mi l'episodi m'agrada molt veure com lluiten contra els zombis que estan intentant entrar a la casa. El cinquè de la llista correspon als capítols del 712 al 716 en Hishi Hattori a la mansió del vampir, un cas que se situa en una mansió enmig d'un bosc on se sospita que l'amo és ni més ni menys que un vampir que va assassinant a les diverses persones de la casa. Una ambientació excepcional pels amants dels vampirs i del terror. Podran en Heiji i companyia aturar aquest ésser sobrenatural o, per contra, es convertiran en vampirs? Anem ara pel sisè. Al capítol 184, les màscares embruixades riuen frenament. En Kogoro, la Ran i en Conan són convidats a una mansió i ja de camí troben un missatge del fantasma de les màscares embruixades que els diu que no han d'anar-hi. Una vegada allà, veiem que hi ha una llegenda sobre aquestes màscares i és que n'hi ha 200, que les va fer un home famós que ho va perdre tot. Però, de sobte, el van trobar mort i envoltat de les 200 màscares ensangonades. En aquest episodi, les màscares tornaran a fer de les seves. Si voleu veure què faran, aneu a veure'l. A més, també volem dir que en aquest episodi trobem les dues minyones que ens recorden molt a les nenes del Resplendor. Si l'heu vista, ja veureu que hi ha molta similitud. I l'últim del llistat és el cas de l'assassinat del vaixell fantasma, que correspon als capítols del 61 al 62. En Kogoro i companyia són convidats en una illa, però abans d'això, després d'una nit de tempesta, apareix un vaixell en mal estat que havia desaparegut 7 anys enrere juntament amb els seus tripulants i l'or que el transportaven. No només això, sinó que durant la primera nit una armadura fantasma ataca en Kogoro mentre dormia i li encoloma un assassinat. Queda clar que algú no vol
la presència del gran detectiu a l'illa. Qui hi haurà darrere de l'aparició del vaixell i l'armadura fantasma? I per complementar el que acabem de dir, volem afegir 3 episodis que considerem que són dels que més por fan a la sèrie. El primer, no hem tingut cap dubte, és el 50, el cas de l'assassinat de la biblioteca. Qui no se'n recorda d'aquell bibliotecari? I tant, quina por. El segon va del 34 al 35 i és el cas de l'assassinat de la Casa de la Muntanya. Quina por, l'home que hi ha al voltant. És que el recordo tant de quan era petita. Terrorífic. I per acabar, del 84 al 85, l'assassinat de l'esquiada. Gran cas, no us el perdeu. I això és tot per part nostra, espero que el vídeo us hagi agradat molt, si és així, doncs doneu-li un bon m'agrada. I ara, doncs, per gaudir d'aquests capítols, doncs, unes bones castanyes I la i ratafia una que no ratafia per falti. acompanyar-ho i gaudir al màxim d'aquests capítols de temàtica de por. I per part nostra, doncs, dir-vos que passeu una bona castanyada, que la disfruteu molt i ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!